Diu el president del grup RBA, Ricardo Rodrigo, en la presentació del llibre, diu que aquest és el llibre més important de gastronomia que ell ha publicat mai. I diu això perquè diu que en aquest llibre el concepte, el terme gastronomia, es declina amb la paraula solidaritat. Si et sembla bé, Joan, podríem començar a fer bullir l'olla parlant de la cuina de valors. Quan un està a aquest nivell d'aquests cuiners que hem vist, que tu mateix representes, què és la cuina de valors? Què hem d'entendre per la cuina de valors? Home, segurament té molt a veure amb el que ara representa aquesta visibilitat que té la cuina al nostre país. Hem coincidit una generació de cuiners compromesos amb l'excel·lència, compromesos amb la creativitat, amb la innovació, però sobretot compromesos amb els valors. Fixa't que tots plegats sovint ens trobem amb actes solidaris. Tenim molt clar que la cuina està relacionada o associada a la generositat i ara més que mai jo crec que els cuiners som solidaris. Som nosaltres, amb la visibilitat que tenim ara, els que hem de mirar també de posar-hi el nostre granet de sorra, d'explicar-ho sovint, de parlar-ne, de fer que la gent prengui consciència de l'important que és no malbaratar el menjar, reciclar, per exemple, i prendre consciència de que a través de l'alimentació ens hi va la salut i que hem d'aplicar criteris, al final de sentit comú, a la nostra nutrició, a la nostra alimentació. Hem pogut fer moltes coses en clau solidària, però sobretot jo crec que hem pogut aprofitar i hem pres el paper que creiem que ens tocava de ser ambaixadors dels nostres productes, del nostre entorn, de la nostra ciutat, de la nostra terra, dels petits productors que estan al nostre entorn, tota la gent que treballa bé per fer que els cuiners tinguem els productes que hem de tenir, per posar el nostre territori en el mapa, per ajudar i contribuir d'aquesta forma a l'economia propera, a l'economia local, que al final ha vist com el seu producte de cop ha pres més valor, perquè està a prop d'un restaurant que diuen que és el millor del món. Creus que tenim les eines en aquests moments per poder gaudir i les possibilitats i els recursos per poder gaudir d'aquesta alimentació sana? Diguem a les administracions que a les escoles s'ensenyi a cuinar, s'ensenyi nutrició. Ara ja s'ensenya nutrició, ja hem avançat. En els nanos se'ls explica què és bo menjar, se'ls parla de la piràmide dels aliments, què convé menjar menys, què convé menjar més. Jo crec que aquesta informació està fluint i està bé, s'ha d'incidir més. Estaria bé que s'ensenyés a cuinar. La gent, quan sap cuinar, quan cuina a casa, menja més d'una manera més sana. Jo crec que al final és pur sentit comú i informació. Si tenim informació i coneixement i apliquem el sentit comú, menjarem més sa i menjarem millor. Però sobretot hem d'animar la gent a cuinar a casa i a recuperar la cuina. El fet de menjar i el fet de compartir la taula, com deies a l'inici, tot això es tradueix directament en salut física i també en salut mental.